Sí, hem viscut 3 cops d'estat. Perdó, si contem aquest últim disbarat seran 3 i mig. Mehmet, el meu cosí, es va enamorar d'una noia. Formem part d'un clan. Som molt coneguts, allí, sap? Pujar, tenir una vida còmoda, sentir que et respecten. Sempre hi havia el perill de caure. No, sempre hi ha el perill de caure. Però jo no, No és una cosa que puguis decidir lliurement. Déu és l'únic jutge. Parteix. Que et facin girar, Tu que t'agradaràs que et donin pel cul, oi? Maricón! Mira, al nostre poble la gent com tu els cuela la braga perquè se'l mengin les criatures. Qui sap, potser si n'haguéssim pogut parlar amb més calma, potser l'hauria pogut fer canviar d'opinió, però no vaig poder. Mama, estima'm. Tan desesperat estàs! Tant odies aquest país fins al punt que ets capaç de submergir-te en les onades d'un mar estrany, d'un país estranger! Digue'm una cosa només. Per què està prohibit tocar aquí? Mai he conegut la seva família ni els seus amics. Es podria dir que en té prou amb ell mateix. Per què no calla? És que no escolta ningú, ni el pare ni la mare. Parla sense cap mena de control. Bon moment havia triat per anar a buscar petroli. A les 3 de la matinada vam sentir per la ràdio la notícia del cop d'estat. Parlo de gàbies, parlo